Em presento, em dic Jordi Baiget, vinc de Lleida. Se m'ha encarregat una mica coordinar o dirigir aquest taller. Sabeu a què us heu apuntat? Bé, en principi m'han posat que sóc expert o alguna cosa així en tema d'humor terapèutic, correcte. Fa 33, m'han recordat aquí que és mentida, que són 34 anys que estic treballant d'educador social. La meva formació és molt diversa i molt plural, va des de màster en PNL amb temes d'energia personal i combino també professionalment moltes coses perquè soc, a part d'educador des de fa molt temps, també soc pallasso i faig moltes coses. Vinculat al tema de cultura popular i tradicional, etc. Molt bé. Tenim poc temps. Jo m'agradaria que d'aquí es poguéssiu emportar coses i el que intentaré és plantejar-vos dinàmiques que farem aquí una estoneta, almenys que us emporteu una mini pinzellada i alguna cosa més. Us hem lliurat a l'entrada, us hem lliurat a tothom un foli, un full, i comencem aquí. Tothom té el full? El que heu de fer el full és fer un quadrat, fins aquí arribem, no? Teniu full? Us han donat un full a l'entrar? Feu un quadrat. Sí, llavors, com que som catalans, això ho guardem. El trosset aquest que sobrant, el guardem. Sí? Molt bé. Un cop tenim el quadrat, el que fem és que el doblem així, anem a fer triànguls, anem a marcar el paper, el full. Així. Marquem bé el paper. Marqueu que es quedi en triangulets, sí? Interessa que es marqui el paper, molt bé? Sí, no, així ja en teniu, jo crec que així en teniu prou. Molt bé, un cop ja teniu marcat, fiquem els extrems a l'interior. Sí, marquem tot a l'interior. Si voleu podeu marcar l'altra punta també, fer el mateix. Cada dia és què vols que hem de fer? No, papiroflexia, no? Bueno, origami, papiroflexia, el que vulgueu. Farem alguna cosa. Però alguna cosa amb una intenció. Com? Bé, ara es tracta d'una altra cosa. Sisplau, intentem no parlar massa perquè l'espai no és massa bo. Bé, tothom té marcat això? Tothom té marcada ho obrim tot i el que fem ara molt atents perquè començarem a... Per què faig això? Fico aquesta cap aquí i aquesta la giro cap enrere. Marqueu. Una banda aquí i l'altra cap aquí. Sí? I després, quan tenim això, fem un plec així. Sí. Si tem així, fem un plec.
Cap baix o cap dalt, com vulgueu. Atenció, que ve les parts màgiques dels papers, que és que estirem aquí i marquem aquí. Repeteixo, tenim una cap endavant, l'altra cap enrere, dobleguem i estirem aquest extrem, així, i el marqueu. A partir d'aquí portarem si en teniu. L'objectiu és aquest, fer una pajarita. Estirem la cubeta aquesta aquí i aquest la portem aquí davant. Sí. Com feies això? Doblegaves per la meitat? Sí. Estires una punta cap aquí. Sí. I dobles una mica. Sí, passa. I ara s'endera, ara aquí. Comença la part de l'exercici que és, perquè això és un exercici i té una intenció. I estic parlant de coses claus per poder que l'humor i la gamificació o el joc esdevinguin terapèutics. És que definirem una intenció. I aquí és la quid de la qüestió. Heu d'intentar aconseguir, com pugueu, fer una pajarita, un ocellet de paper, un cavallet, com vulgueu. Si hi vau tot, podeu consultar el senyor Google, podeu consultar en qui sap doblegar el paper, podeu venir a catxafardejar, podeu fer el que vulgueu. Teniu 3 minuts per intentar-ho fer. Puc consultar tu? No, jo no soc el senyor Google. Si es pot mantenir en peus, millor. Per aquí la teníeu feta fer estona, no? S'aguanta net. Sí, és un pingüí professional. Si algú ho ha aconseguit fer, podeu anar a preguntar-li com ho ha fet, no? Dones per fet el pingüí, ocell... He vist que està força xerida, doncs la deixo així. Me parece bien. Intenteu ser conscients de tots els comentaris que esteu fent ara perquè són molt importants pel treball que ve després. Tot el comentari que heu fet, aquest pensament que aneu fent intern,
és important. Jo us dic que agafeu-vos alguna cosa. Guardeu-vos tots aquests comentaris que aneu fent en veu alta o interns, cadascú els aneu guardant. Intenteu guardar-vos tots aquests comentaris que esteu fent en veu alta o aquests interns, o els guardeu perquè són importants. Molt bé. Teniu boli? No tenim. No, perquè ara farem anar el boli una estoneta. Si se van per aquí davant teu. Jo el vull dibuixar directament. 30 segons. Vint segons. Deu segons. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, temps. Molt bé. Atenció, ara ve la part de l'exercici, comença ara. La bona d'ara. És que amb aquest bocinet de paper que ens hem guardat, agafeu i apunteu tot aquest... Primer com ho sentiu, i després una mica què és el que heu fet, i tots aquests comentaris que heu fet en veu alta o en veu interna, que puguis posar. No cal que feu una redacció, sinó que podeu ficar amb 5 o 6 o 7 paraules una mica tot el procés que heu fet des que heu entrat aquí i heu fet aquest exercici. Sí? Un cop heu acabat, deixeu el boli a terra o el que sigui i així us veuré que heu acabat. Sí? Teniu un parell de minuts per fer-ho, no cal que s'escarrasseu. Sí? Com vulgueu. Qui no porti bolígraf, aquí n'hi ha, eh? Un minut. Trenta segons. Molt bé, temps. Sou un grup molt nombrós, habitualment jo treballo en grups, la meva tasca, això és un exercici que jo el faig amb famílies.
I ara veurem una mica el resultat del que us he dit a vosaltres. Us demanaré aleatòriament amb algú de vosaltres que ens pugueu compartir el que heu escrit aquí. Sí? Podeu començar per allà, algú de vosaltres? La que està sentada, per exemple. Què has posat? Que ho senti tothom, eh? Sí. Com te sents? Molt bé, gràcies. Tu mateixa. Orgullosa. Sí, Yo me siento un recurso perquè tots els companys han tirat per mi per fer-la. Què has posat més, aquí? Orgullosa. Sí? Molt bé. Tu mateixa? Sí. Atabalada? Què més? No has pogut seguir el ritme. Resignat però tranquil. Jo m'he estressat, Estressada, m'he frustrat una mica perquè... frustració. I, bueno, que m'he rigut molt i m'he divertit molt. De moment s'ha divertit, fantàstic, no? Molt bé. Jo m'he sentit divertida, he vist que tenia poca creativitat i el que sí que he sentit és que treballàvem en grup. Molt bé. Jo frustrat al 50% amb satisfet perquè he presentat algo. Molt bé. Sí. M'he perdut ràpid per intentar fer treball. Perdut, treball en xarxa. Ens hem intentat recopilar i tal. Molt bé. A part de perdre, ens hem perdut tots i hem fet el que hem pogut i el sentiment d'anar de bolit. Molt bé. Jo he intentat no perdre massa la dignitat i he arribat a la conclusió de que... Sentiu el que diu per allà? Sentiu? Que no perdre la dignitat, ha dit, eh? Sí? Molt bé. Mireu, ara jo us faig el retorn molt així i potser no l'encaixareu tan divertit. Però, alerta, vosaltres el que ara acabeu de descriure així com a molt alegrement és habitualment com estem treballant a la nostra feina. Clar, mos sentim perduts, mos sentim satisfets, mos sentim frustrats, mos sentim que no podem. És un exercici i no us ho prengueu fil per randa, però m'heu donat un munt d'informació aleatòriament i tal. Mireu, el que heu d'entendre com a treballadors socials que sou, no us he demanat el perfil, però suposo que tots esteu educadors, treballadors familiars, diplomats en treball social, psicopedagog, no sé quin perfil teniu, però jo parlaré de treballadors socials sempre. L'objectiu en treball social no és aquest, perquè nosaltres no és el nostre. Els objectius en serveis socials no són intentar aconseguir fer el pardalet perfecte. L'objectiu és tot el procés. La nostra feina és l'acompanyament, és el procés. I el procés és el que heu descrit vosaltres. El procés és on sents coses. Quan acabes i aconsegueixes una cosa, evidentment que ens sentim bé. Aquí ha sortit algú que ho ha pogut aconseguir i fantàstic, però això no és sempre. Per tant, heu d'intentar veure aquest paral·lelisme de dir això és una part de la meva feina, jo tinc una missió, una visió, un possible pla de treball, un pla de millora amb una persona, però l'important de la vostra tasca és el procés que feu amb aquestes persones, aquestes famílies, amb aquests infants, avis o sector de població que tracteu. L'objectiu, no sé si traurem l'ocellet o no, però el procés sí, és el nostre dia a dia. I és on vosaltres podeu sentir el dragó en cant. Sí? Perquè veieu, amb aquest mini exemple que amb un joc, amb una intenció, puc obtenir moltíssima informació d'una persona. Jo no sé vosaltres si treballeu, la majoria suposo que sí, que treballeu en plans de millora o us feu plantejaments de treball i una de les parts que hi ha és quins aspectes de vida treballeu de les persones. Veritat? Tots més o menys treballem per aquí. Un farà d'una manera, l'altre farà l'altra. L'important és el procés. Jo no sé si aquella persona trobarà feina, si aquella persona que xaval trobarà la nòvia, no sé. Jo no sé, no és els meus objectius, són els seus. Per tant, jo estic acompanyant amb aquest procés.
Ho deixaré aquí, perquè no tinc massa temps. Farem un altre joc, ara. Hauríem d'intentar fer un cercle i agafar-nos de les mans tots. Sí? No sé si... Per aquí, no sé. Vosaltres trieu o si no observeu? Observeu? Doncs veniu aquí, sisplau. No us oblideu, abans de marxar, d'emportar-vos el... Mireu, ens agafem de les mans, sisplau, i amb tot el que jo treballaré... Perdoneu, amb tot el que aniré treballant, ja veureu que són coses i exercicis que busco sempre un paral·lelisme en la vida. És la meva manera de treballar. Llavors, el primer conflicte que tenim aquí és com ens donem les mans. Jo he vist que hi havia gent que no sabia com agafar les mans. Mireu, generalment una mà dona i l'altra entoma. Sí? Aquí, molt bé, atenció. El joc és molt simple, anem de pressa, ho sento, però... I es tracta que si jo faig dos apretades de mans, la companya el que farà és passar dos companys. I si aquí em faig una, el company la tira per allà. Sí? Ho enteneu? Hi haurà un moment que algú tindrà algun lapsus, li arribaran, no sabrà gestionar aquell moment d'estrès, cosa molt habitual a la nostra feina, i en lloc de respirar-ho i no, m'ha arribat aquí dos, aquí una, no sé què, i ho passo bé, el que fem és que ens atabalem. Molt bé. Jo el que vull demanar de vosaltres amb aquest exercici és que si creieu que us heu colat, no penseu que m'ho ha fet malament ella o m'ho ha enviat ell malament, no. Si jo crec que aquí mai... No he de donar explicacions a ningú, el que faig és que solto i faig dos passos endavant. És l'acceptació. És acceptar que he tingut una frustració, un núvol, una pèrdua, i pam, fer això. Sí? Què fem la resta de companys? La resta de companys li fem un mini aplaudiment i tornem aquí. Té premi la persona que reconeix que s'ha colat, és la que després m'anarà a ficar missatge. Sí? Provem? Atents, sí? Si veus que ho pots gestionar, sí. Versió... Quants de vosaltres treballeu amb infants o amb infants adolescents? Quants treballeu amb infants i adolescents? Aixequeu el braç. Molt bé. Els que treballeu amb infants i amb adolescents, versió per infants i adolescents és que en lloc de fer acceptar i faig dos passos endavant, si escolteu vosaltres, és que jo accepto i jo em llanço al terra. A més, sí, se llancen, bum, tal. Què fan la resta de companys? La resta de companys l'agafen, l'ajuden a llevar i el posen al seu lloc. Sabeu lo difícil que és per un adolescent o un xaval treballar l'acceptació? Perquè si no sabem entomar i acceptar les coses, difícilment podem passar a un estadi del que jo vull treballar aquí una miqueta després. Llavors aquest és un joc que és molt simple, que no has de donar explicacions de dir, m'he colat, no cal. Dones dos passos i és que jo he assumit que m'he colat o m'he confós o m'he extraviat. Sí? Ja està. Ja està. Què passa? Que la resta de companys el que fan és gratificar-te aquest exercici de reconèixer que t'has equivocat. Sí? Lo fem última vegada perquè després ho explicaré, perquè jo us explico per què serveix i com ho podeu acabar de treballar. Sí?
Torno a començar, Sí? Intentem fer una roda, manes tu ara, Manell. La part de joc, és que... Cal dir res. Sí? Molt bé. Anem a una altra cosa ja. Què passava aquí? Que el company, perquè m'anava ell, ha passat un missatge cap aquí, no sé si algun cap allà, però després us asseguro que hi havia un terrorista al grup. I el que he fet és també duplicar missatges tant com un costat com a l'altre. Per això, vosaltres heu de conduir el joc. I això, quan dieu això, s'ha acabat, el joc. Però entengueu que aquest tipus de dinàmiques flueixen així. I el que estan treballant dins de vosaltres és l'acceptació. És acceptar les coses. Hi ha gent que li costa més i gent que li costa menys. Hi ha xavals, amb els que treballeu amb adolescents o amb xavals, són molt reacis a reconèixer que ells s'han equivocat o que ells s'han ofuscat o que s'han perdut, però quan li agafen el gustillo se'n tiren 3 alhora. I llavors està molt bé que és una mica gaudir d'aquest permís que a vegades ens donem per fer coses o aquest permís per entomar. I això és una cosa que no hi ha massa al mercat, massa jocs de treballar l'acceptació. I aquest joc, també ho dic, és Made in Django Awards. Sabeu què és el Django? Bueno, Made in Django, però ell ho treballa així, dins de convenció teatral i artística, però jo el vaig tirar cap al meu camp, també, no? Sí? Molt bé. Ara comencem a treballar una altra cosa. Fins ara he fet un pim-pim de per què pot servir un joc amb una intenció. Per tant, la gamificació o el joc pot ser una eina terapèutica o una eina d'observació o una eina d'avaluació. Hi ha molts tipus de jocs i d'aplicacions. I ara el que treballarem és l'altre mini objectiu d'aquest taller, que és el tema de l'humor. L'humor, jo començo a treballar-lo fa uns 14-15 anys professionalment, arran que fa 25 que soc pallasso i quan tornava de treballar, perdó, no ho he dit, estic a Pallassos Sense Fronteres i fa 25 anys que treballo en Pallassos Sense Fronteres. Llavors, clar, he estat en llocs de conflicte bèl·lic. Llavors la situació és molt heavy i ell se quedava i jo tornava, em quedava superfet pols. Llavors vaig començar a treballar paral·lelismes que teníem gent que estem al camp de l'autoajuda o de l'ajuda amb els pallassos. I veiem que una de les coses que fem els treballadors socials i els pallassos, agafat així en cometes, és sembrar esperances. Quan tu treballes, no us ho han dit, però vosaltres sou coach, el que passa és que no teniu el sou d'un coach. I quan us vau ficar a fer de treballadors socials, rics no haguéssiu tingut que triar una altra carrera, però com a rics no. En canvi, els coaches tenen uns altres objectius i plantejaments, hi ha coach de tota manera, però la diferència d'un coach a un treballador social no és gaire lluny, no? No és gaire lluny, perquè estem treballant amb persones, empoderar-les, capacitar-les, no? I els pallassos i els treballadors socials, una cosa que fem i intentem fer és perquè la gent pugui facilitar un canvi, què treballem? La motivació. Dic perquè, ho sento, perquè que sigui molt jo el que vaig parlant. Treballem la motivació, i això és el que fan els coaches, no? O sigui que tots nosaltres el que intentem fer a la nostra feina, amb aquest procés, no sé el resultat, però amb aquest procés d'acompanyament és estimular, alentar, animar,
ajudar que aquella persona se pugui tornar a llevar i vinga, tira endavant. I això li dic que és sembrar esperances. I els pallassos també anem a sembrar esperances. El riure té una capacitat tan potent que si ara poguéssim fer risoteràpia en lloc d'humor terapèutic, faríem algun exercici, riuríeu molt i a l'acabar el taller què faríeu? Aniríeu tots a fer pipí. És tan potent el riure, que fins i tot en el primer que ens ensenyen els nostres pares o ens ensinistren que controlar els esfínters, el pipí i el popó, resulta que si tu rius molt, molt, molt i te deixes esplayar en una pel·lícula, en un espai que te rius molt, t'agafa pipí. Això de pixar-se de riure és real. Llavors, perquè entengueu que si tu estàs en una situació X i realment una cosa t'arriba i te fa riure, te fa desconnectar, te fa fer un KitKat. I això és el que fem moltes vegades els pallassos quan anem en camps de refugiats o en llocs de conflicte. Anem a fer-los un KitKat. La gent arriba allí i et demana el que ens demana serveis socials. Que porteu menjar, que porteu medicines, que porteu roba. Te pregunto el mateix que venen els serveis socials, idèntic. Clar, a l'estar als dos llocs, això ho sé. I al mar dius, no, som pallassos, venim aquí a distraure, a fer riure, i diuen, la gent te rebutja, i els nens no, els nens se senten, i a l'acabar l'espectacle, qui ve a facilitar són la gent gran. Aquells padrins que tots tenim aquí al cap, que es fiquen a darrere d'una plaça, a l'om, aquell arbre del fons, i tu estàs aquí amb els nens, les mames a més distància controlar els nens, i allà al racó són aquells que coi foten aquí, que mos ho diuen, que vosaltres esteu bojos, aquí hi ha guerra, aquí maten a la gent. Què feu aquí? Pallassos, esteu zumbats. I a l'acabar venien i diu, hosti, ara ja sé què coi veniu a fer aquí. No marxeu. Tot aquest tipus de coses és el que després he anat treballant i he anat utilitzant a la meva feina, perquè clar, si jo resulta que feia això i feia altres coses a la Comunitat de Madrid, amb centres de dones maltractades, intentava treballar el tema de l'humor i tal, veia que el que sí facilitava és a les devolutives. Tots nosaltres, una de les coses que hem de fer és el que us he fet al començament de fer l'exercici de la pajarita, us he fet un retorn. Si no fem retorn, no hi ha feina, vigileu, perquè a vegades, en moltes ocasions, no fem aquesta devolutiva a les persones ni dels processos, que en la gent ha ficat tots els seus esforços, frustracions, sacrificis, etc. M'enteneu per on vaig? Molt bé, serem aquí i ara treballarem el tema de l'humor terapèutic. Per què és terapèutic? Perquè jo podria fer una cosa que us fes gràcia i podríeu riure o no, però a mi m'interessa que si jo aconsegueixo de vosaltres algo és amb una intenció. Aquí és la diferència d'una cosa a l'altra. I ara, com que ho farem vivencial, farem així. Agafarem aquest espai que tenim quadrat, rectangular, mai millor dit, i farem una cosa que és caminar per aquest espai. Fins aquí sí, no? Sí? Caminem. Com? En vulgueu. És un objectiu com que el treball se basa a que és un espai i he d'anar a buscar quin és l'espai, el paral·lelisme de la vida, quin és l'espai que m'agrada més, doncs no sé, igual a algú li agrada estar sota aquell foco perquè se sent il·luminat i divina la muerte, altre igual se sent més xulo allí a prop de la fletxeta verda per marxar, o algú creu que damunt d'aquesta etapa el transporta a un lloc sideral. Intenteu caminar, però busqueu una mica, aneu voltant per aquí i aneu buscant quin és l'espai que us agradaria més d'aquí. Però aneu caminant. Hi haurà un moment que us diré stop. Quan dic stop, us quedeu quiets. Sí? Allà on quedeu, a veure què passa. Sí? Vinga, tothom caminant. Stop. Bé, mec, perquè faig mec és la sirena, no? Aquella és de mec, que surt la sireneta aquella taronja que dona toms. Per què? Perquè tenint més o menys espai com tenim, resulta que aquí hi ha un mogolló de gent i aquí hi ha molts espais lliures, tenim molt espai. Què passa quan un nen li doneu un full i li diu, fes-me un dibuix, i resulta que el paper fa un dibuix aquí.
què feu? Encendre la sireneta, no? Perquè és un xaval que tindrà problemes d'espai, de lateralitat, etc. Doncs això és el que m'esteu ara aquí donant a entendre a mi. Clar, si jo camino en una direcció i tots caminen en la mateixa direcció, això fan els bès o les cabretes, tira una i llavors totes tiren cap allà, és igual amb aquella, totes tiren cap allà. A la societat generalment tenim tendència a això, alerta. Jo no crec que vosaltres, com a treballadors socials, sigueu dels que feu toms com els xais. Per tant, intenteu que pel camí de la vostra vida busqueu les adreceres o busqueu els camins més llargs i més recargolats, busqueu el que vulgueu, però tingueu un camí, sapigueu on voleu anar. Sí? Tothom caminant. L'objectiu és intentar trobar el vostre espai. Stop. Una mica millor, no? A part d'allà que hi ha una mica de concentració, etc. Molt bé. Què farem ara? Com que això hi vaig de pressa, perquè vull que ho entengueu, les coses. Les coses que vivim les comprenem ràpids. I per això ho faig pràctica així. I així segur que ho enteneu i cadascú traurà la seva conclusió. Mireu, com que som bitxos socials és que tots treballem del que treballem i fem el que fem i visquem en comunitats i a més segur que participeu en 24.000 històries, etc. Si no viuríeu en una cova a la muntanya. Molt bé. Som éssers socials vol dir que quan jo passejo, quan jo vaig pel meu barri, pel meu poble, el que faig a les persones que em trobo al meu camí, encara que no sigui a la mateixa direcció, és que les saludo. Les saludem, veritat? Molt bé. Com saludarem a les persones? Jo us presento una que és, si me trobo el vostre company pel camí, el veig, perquè us creuem al mig del camí, i el que faig és que fico la mà aquí, pam. Sí? Pillau? Molt bé. Anem caminant i el que anem fent és que a les persones que ens trobem al camí fem un toc. Vinga, caminant. Stop. Què ha passat ara? Què ha passat? Algú camina i després tornem a estar tapaïts un altre cop. Per què això? Per què això? Permís, Per què això? Mireu, el que habitualment fem és que a vegades, si m'interessa o veig la companya que fa temps que no veia tal, jo el que feu és anar-la a trobar. Això ho fem. Alerta, com ens anem trobant a les persones, com fem aquest contacte de... Clar, si ella no va mirant cap allà, no està al mateix camí que jo. Llavors, jo he de contactar visualment amb aquella persona. Si jo no contacto visualment amb aquella persona, no sé com serà aquella salutació, potser serà un susto. Enteneu per on vaig? I alerta, sobretot, jo treballo, com que treballo amb molta gent que treballa en infància, els que treballen joves. Com se saluden els joves? I aquests, i amb això, què dic? Aquests perden el camí ràpid, perquè un adult té la capacitat de m'he trobat en aquesta, clic, hola, hola, però després el que fem és que retomem el nostre camí. Els que treballem amb persones migrades, sobretot africanes, ells caminen, es troben que no es coneixen de res, ells paren, i hola, i com estàs? I diuen pel veig, i avui fa sol, i les vaques, i els cabres, i no sé què, les famílies, i no sé què, i sí, adeu, i un cap aquí, i l'altre cap allà. Aquí ho hem perdut una mica, perquè hem tingut tendència a apilar-nos o viure en llocs amb molt grup de gent i sembla que siguis una mica, perdó l'expressió, gilipolles, que vagis tot el dia, bon dia, bon dia, bon dia, bon dia, bon dia, tothom saludant pel carrer, perquè prendran a vegades tocat del bolet. Jo habitualment treballo en poblacions, la més gran que tinc és de 100.000 habitants.
Llavors, no et dic que es conegui així tothom, però si no et saludes, tu ets el bitxo raro. I això també ho vull ficar aquí. Què és més bitxo raro, el que saluda tothom o el que no saluda ningú? Ho deixo aquí. Bé, com podem suplir aquestes distàncies i aquests trencar de camins que fem a la nostra vida, de voler saludar algú i després me pierdo? Com ho podem suplir? Us proposo una cosa, és que ens sapigueu respondre amb aquesta pregunta és la solució. Quina és la distància més curta entre dues persones? Premi. El somriure. El somriure. Anatole France, 1714, o 1700 i alguna cosa. No, 1470. Un filòsof francès. Va dir que la distància més curta entre dues persones és el somriure. Demostració pràctica. Estic molt a prop i no comunico una merda aquí. Estic... Enteneu? I el company que està allà baix i hem connectat ràpid. Què farem? En lloc d'anar a buscar xocar la mà, anireu més observant qui va pel vostre camí o qui mira i li regaleu un somriure. Alerta en els somriures i, a més, a nivell de feina, perquè no és el mateix somriure així que allò que quasi bé em fan mal les barres de forçar-lo, no? O aquest forçat. I el que no distància és aquest. Ho dic perquè a serveis socials ho fem molt, això. Aquest. Passi, passi. No, sí. Bé, és igual que els que sou pares o mares que a vegades us passen idees d'assassinats i crims als vostres fills, però no ho feu mai. Esperem que serveis socials tampoc feu mai això. Per tant, un cop descartat l'homicidi i l'assassinat de les persones amb qui treballem, evidentment intentem oferir un somriure sincer. Si ara us mireu les cares, la majoria de les vostres cares com estan? Molt bé. Això és un indicador genial i fantàstic. Els que treballeu amb una família que l'han de desnonar, aneu a casa i no estan somrient. Enteneu? I et podien transmetre amb la mirada tot el patiment. Correcte? Quan tu sembres esperança en aquella casa que igual podràs fer un informe o els de no sé què faran un ajut, no sé, X cosa, aquella gent és que se'ls il·lumina la cara. I això ho veu cada dia. Per tant, sigueu atents amb això, perquè en funció d'això podreu tirar més coses o manar deures si estem somrients, si estem il·luminats, que no pas si estem tancats i no acceptem res, perquè després tenim doble frustració. No faran el què tu creus que hem de fer i és que no arribaràs a bon port. Sí? Tornem a caminar, busqueu quin és l'espai més xulo de la vostra sala, d'aquí la sala, per vosaltres, i a les persones que trobeu, en lloc d'anar a fer-les i clac, si hi ha algú que passa proper, li podeu fer, però sobretot, somriure. Sí? Provem això. Stop. Bé, aquí tornem a tornar una mica... Tornem a tornar al problema que dèiem abans, que esteu com a molt apilotonats i aquí esteu més espatllats. Molt bé. Ja sé que esteu entre companys i col·legues, però si no us coneixeu de res, hi hauria cert punt de pressió. Quan vosaltres treballeu amb algú, que també guardeu la distància. Això no vol dir que puguis tocar algú, o saps com pots tocar o no pots tocar, o per què has de tocar. Pots agafar el canyell com a acompanyament, pots ficar la mà aquí com a suport, això ja ho sabeu.
Això no us ho explicaré. Però hi ha moments que en funció del... Jo soc un tio bastant gordo i ara m'he tallat el cabell, ara més pelut, imagina't, no? Llavors, clar, depèn d'aquí, atansar-me podia suposar incomoditat i això ho heu de saber. Llavors, heu d'intentar buscar i tal, però aquí, simplement, en primer cop de vista, sou molta gent i faltarà l'aire aviat. Això vol dir que som tots culs inquiets i d'aquí de sortir volant. Molt bé. La segona part de l'exercici, i seguim amb el paral·lelisme de la vida, és que quan us digui stop, un o una de vosaltres tindrà permís o llicència per seguir caminant. Ho enteneu? Sí? Un. Quan aquella persona s'aturi, aquella llicència que permís, l'agafa un altre i així sempre. Sol pot caminar una persona, això sí. Correcte? Provem? Tothom caminant. Stop. Mec. Hi havia dues persones, mínim. Mireu les cares. Com estan aquestes cares vostres? Somrient encara. A més, potser més que abans. Per què? Perquè, en teoria, l'exercici no ha sortit bé. No ha fet el que tenia que sortir, no? L'han pifiat. Benvinguts i benvingudes al món dels pallassos, quan entreposar, caure, que te perds, que no sé què, és el major dels vostres èxits. Si d'això ho acceptes, ho assimiles i te'n rius. Per exemple, Primer he sentit susto, després ja. Molt bé, per què això? És el mateix? Hosti, el Jordi ens ha fet una broma, m'ha espantat. O sigui, espantada és una cosa de distància, no? Però he entès que és una broma, dins un exercici, ho assimilo, ho accepto, i a sobre me'n puc riure. Imagineu quin viatge esteu fent amb l'humor. Benvinguts a saber el que ara és l'humor terapèutic. És això. Aquesta facilitat d'acceptació i reconèixer les coses o transformar una cosa negativa, saber-li donar el tom. Dir-li resiliència, dieu-li com vosaltres vulgueu, o capacitat de resposta de la persona. Per això és el que vosaltres podeu seguir treballant amb les persones amb les que esteu cada dia. Que això va de fer-ho amb les famílies, però també ho podeu fer amb els companys i les companyes i dir, sí, home, amb aquella ho faré, que és del Real Madrid, o amb aquella ho faré, que li agrada el pàdel i... M'enteneu el que vull dir? Tots a la feina, però segur que si vosaltres, amb el fons, volguéssiu fer un buidat i un decàleg de valors, hi hauria molts d'aquests valors que són comuns. I aquests són els que us han de servir per poder treballar. Vaig de pressa, ho sento, però... Molt bé, estem en aquest exercici que ara direm stop i hi ha un permís, una llicència per caminar. Correcte? Doncs tothom a caminar. Stop. Quan t'aturis, l'agafarà un altre, el permís. Stop. Hi ha hagut dues persones que s'han mogut indirectament allà baix, també. Enteneu? Aquí juguem tots. Sí? També jugueu vosaltres, encara estigueu aquí, I si algú entra i tal,
trenca el joc. Sí? Això per què ho dic? Això ho dic perquè en gamificació és molt important per què deixo unes ulleres damunt de la taula, per què tinc el paquet de clínics damunt de la taula, perquè també està jugant a l'entrevista i estic condicionant l'entrevista, de prendre nota o no prendre nota, de tenir un clínex de que aquí anirem a tocar el que no ha de tocar. Una cosa que tingueu el clínex al calaix. Intenteu tenir cura d'aquestes coses. I com que aquí som tots, aquí juguem tots. Des del que filma, al que ha vingut a portar una cosa o venir del servei. Juguem tots. Jo també hi jugo. Aquesta és la part més important. I el joc te permet ser igual que l'altra persona, perquè juguem a la part no racional, però l'estic conduint jo. Jo estic igual que aquella persona, aquell client, aquell beneficiari, aquell usuari, no sé quina terminologia. Jo, a les persones amb les que treballo, jo els dic col·laboradors. És una manera que fa molts anys que d'això. Perquè allò de ell col·lega, ell col·laborador. Ja no soc el teu col·lega. Col·laborem. I aquí també és molt important el llenguatge que utilitzem. No us ho he dit, però soc penelero. Llavors, molta importància de les paraules que utilitzeu. Utilitzeu-ne poques, però les correctes. Amb el vostre vocabulari, però les correctes. Tornem. Caminem, intentem això. Dic stop i que un o una de vosaltres té permís o llicència per caminar. No us oblideu de fer un somriure qui es trobeu pel camí. Anés. Aneu pillant almenys de què va, no? No ho jugueu, no ho disfruteu. Bueno, però jo ho explico, em sap greu, pobretes, estan aquí. Stop! Mec, s'han mogut dues persones al mateix temps. Tothom caminant. Stop. Mec. Estic caminant jo també. I després rieu tots. Molt bé. Heu tret el què. Què ha passat aquí? Aquí heu jugat amb una cosa inconscient. Perquè el joc té això. És la part no racional i te perds. I és, camino. O i aquest d'aquí fa. Amb xavals i amb persones treballeu la pressió de grup. Bullying. Si vull putejar algú i som més gran, ell no, però allò, jo l'estic coaccionant, per tant l'estic forçant que aquest senyor marxi d'aquí. O si jo m'aturo per aquí, pam, i li tiro la mirada amb algú, l'estic pressionant. No és qüestió de pressionar. L'objectiu del joc era que d'aquest camí que esteu fent per la vostra vida, que anireu trobant gent, que l'aneu saludant, que compartireu la mateixa direcció, després direccions diferents, és que trobeu el vostre espai. L'objectiu del joc és trobar el teu espai. I hi ha espais lliures i espais més amples que anar a posar-te on hi ha més pressió de gent. Sí? Intentem provar. Com que ara sabeu de què va i anava més o menys bé, hi haurà 2 permisos.
Mireu, hi haurà 2 permisos o 2 llicències. Què vol dir això? Que podreu caminar 2 persones simultàniament i ens estalviarem de mec. Podreu caminar 2. Si una s'atura, hi ha un permís lliure. Si s'aturen les 2, hi ha els 2 lliures. Correcte? Tothom caminant. Intenteu al caminar... Stop. Mec. És part... I forma part del joc. Forma part del joc. Molt bé. Heu entès una mica de què va? Sí? Abans de tancar aquest joc, perquè ara seria... i tal, l'últim intent. 3 permisos, 3 llicències. Sí? Mireu les cares, de moment. Esteu fent somriures, per tant són indicadors que la cosa encara va fluint. Heu entès de què va. I us estic fotent canya. Molt bé. Tothom a caminar. Hi haurà 3 permisos o 3 llicències. Stop. Mec, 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 mec. Tornem tots, hi havia 4 persones. Stop. No, hi ha 3 llicències. Molt bé, stop, molt bé, molt bé.
Aquest exercici serveix també, podeu trencar una mica el què, per posar-vos en situació. Jo ara sé que tots esteu aquí. Quan dic aquí, és que la majoria de vosaltres que esteu fent el joc esteu com a més atents. L'atenció és vital per a la nostra feina. No sé si algú de vosaltres treballa una mica de l'atenció plena, o treballeu per aquí? Mindfulness, ara es diu. Però una mica d'estar atents al que estem fent. De que si he de fer una entrevista, estic fent una entrevista. No estic pendent del rellotge o no estic pendent de no sé què. I ara, tots vosaltres, independentment del grau, esteu tots aquí. Aquest exercici serveix per això, per ficar-se en situació. És important saber estar presents, no cal dir res. Un somriure, una mirada, l'acceptació del que va dient la persona, teniu prou per fer una entrevista, imagina't. Això sí, anar retenint tot el que estem fent i tot el que està passant en aquest moment. Ja heu de marxar? No. Molt bé. Fins aquí sí? Molt bé. Heu entès això? Molt bé. Fiqueu-vos en parelles. En parella, o sigui, de dos en dos. Simple que farem, m'entens, sisplau? Un de vosaltres, qui vulgui, després canviarem, tancarà els ulls i es ficarà el dit així, en plan allò del ratolí de l'ordenador, doncs així, per els ulls tancats. I l'altra persona, molt important, amb els ulls oberts, amb el dit així. Per exemple, si tu tens ara els ulls oberts, tu, ella és la que estirava els ulls tancats, jo feia així, i ara què sents? Sí, però què està fent aquest tacte? On te tira aquest tacte? Si te poguessis moure, doncs t'has de tirar enrere. Molt bé. Tacteu? Sí? Molt bé, gràcies. Una persona tanca els ulls, atenció, acabo de dir, amb els ulls tancats estic així i l'altre, amb els ulls oberts, evidentment, conduirà el seu company o companya i té una feina molt important. A part de guiar-la amb ella, ha d'evitar col·lisions amb els companys o amb les parets. Sí, s'ha entès això, no? Molt bé. Doncs... Intenta la punta. Stop. Canvi. Ara, la persona que tanca els ulls, dit cap baix, atenció, una cosa, si ara, per exemple, jo, si veig que hi ha un dit que no està bé, faré així. Tallaré. Llavors, què heu de fer? Els que teniu els ulls tancats, seguiu, si podeu, amb els ulls tancats, i us vindrà a buscar. Sí? Perquè vosaltres... Endavant. Ja acaba de sonar l'espectre. Poses, sí? Quan vulgueu. El dit així.
Stop. La rotllana. Se treballa amb els ulls tapats. Porto mocadors, però és que no dóna temps. De què serveix aquest exercici? A part de que, imagineu per vosaltres, lo difícil que és per una persona que ho està passant malament, a vegades posar-se en mans d'algú altre. O que a vegades complex pot ser treballar en equip. Perquè un pensa d'una manera, l'altre faria d'una altra, no? Si tingués més temps, ja podria dir de vosaltres, si tingués que fer de coordinador de serveis socials, si tingués que fer selecció de personal, en qui me puc quedar de vosaltres. Com? Jo sé de les persones que tenen més iniciativa, perquè són les primeres que caminen i es donen permís per caminar a l'exercici d'abans, són líders, els que heu caminat, alguns de vosaltres que heu caminat més, teniu pasta de líders o teniu un bon nivell d'autoestima. Això no vol dir que els altres no ho tingueu malament, però els que ho han fet són dels que generalment tiren del carro. Una altra cosa, si jo porto el dit així, perquè ho veureu, i faig això, o sigui, jo tinc els ulls al revés, tu me condueixes, i jo tinc por que estic fent així el dit. Aquest exercici, quan esteu conduint algú, heu d'estar mirant-li la cara. Si el que esteu portant està així, evidentment no li estàs donant seguretat. Llavors podria dir, d'aquí, molt pom-pom així, qui realment era bon conductor, que mirava cap enrere, que estava pel que havia d'estar, que jugava, no portava, sinó que podia jugar, i podia estar a 1 metre quadrat. Hi havia gent que ha fet quilòmetres quasi bé, i després hi havia gent, doncs això, que ja assumeixes bé el rol. Ja ens hem volgut jugar una mica a treure els dits i he vist algú que no havia els ulls i he conduït i hi havia un joc ja. A més a més hi havia un joc. Molt sovint fem això professionalment. Passes una persona, passa un altre referent o treballem amb equips. I a vegades notem els canvis i ens podem sentir ben guiats o no ben guiats. M'enteneu? Sí, no, és la Pantera Rosa que diu que, porta la Pantera Rosa, que s'acabi la cosa. Mireu, jo us agrairia que es poséssiu allà, perquè així les companyes, si es poseu tots cap allà, i ho dic perquè així no... Paro, no? Que poden anar... Jo us aconsello, quants de vosaltres que treballeu en equip heu treballat els valors del vostre equip? Del vostre equip. Si jo treballo amb 3-4 persones, jo vull conèixer els valors que tenen, perquè és que m'empoderaré, perquè me sentiré, hi haurà més identitat de cohesió de grup. Queden 10 minuts, Sol? És que hi ha una dinàmica que és la més divertida que no la podem fer. Bé, mireu, jo porto aquí un catxarro que és per explicar-vos com a vegades treballem en serveis socials. Ho voleu conèixer? Sí, no? Mireu, és una caixeta. Ho veieu tothom? És que ho ha de veure tothom. Una caixeta que té 2 portes i tinc aquí una targeta. No sé, algú la vol tocar? El sector incrèdul toca les targetes. No, amb això no compres res, però sí, és una targeta, sí? Molt bé. Jo, i l'objectiu que jo vull fer és que aquesta targeta la poso aquí i vull que passi aquí. Sí? Amb això com ho faig? Amb simpatia, amb humor, deixant-me sorprendre, deixant-me portar, estant atent, sent conscient, que és tot el que fem anar cada dia nosaltres. Per tant, ja està. Passat d'aquí... Ah, que s'ha vist. S'ha vist. Bé, fem una cosa. Jo tinc el poder de que
tornen les coses al seu lloc com jo vull. Sí, està aquí la targeta, aquí no. Molt bé. Jo gestiono molta informació d'una persona i la tinc en jo vull, aquesta informació. I us diré, perquè tothom opina de nosaltres, no? Això que feu vosaltres, això ho faig jo, no us ho he sentit dir, que tothom faria treballador social? Molt bé. On està la targeta? On hi ha el punt blau o no hi ha el punt blau? On hi ha el punt blau? Doncs anem aquí i anem a mirar i no hi és. A veure, on hi ha el punt blau o no hi ha el punt blau? On no hi és? Claro, és que no hi és, no? Aquí, no hi és. On hi ha el punt blau o no hi ha el punt blau? I no moc la caixa. On hi ha el punt blau? Jo sempre gestiono la meva informació. De tal manera que, va, on està la targeta? No moc la caixa. On no hi ha el punt blau? I direu, on està? A la meva butxaca. Ara que esteu també tots treballant en el tema de gestió d'informació i valor i tal, bueno, vosaltres sempre sabeu gestionar i sabeu on està o no està la informació. Moltes gràcies. Si algú vol algun tipus d'informació complementària al que sigui, jo passaré el correu electrònic i tal, perquè és això, que us podria estar aquí hores. I si a algú li interessa, no és propaganda, és gratis, des de la Diputació de Barcelona se fa un curs de gamificació a serveis socials a Terrassa un dia d'aquests. Ho teniu a prop, perquè és un curs d'aquests de la Diputació per gent de serveis socials. Doncs gràcies. Molt bé. Doncs gràcies. Mireu-vos les cares. Això és el que esdevé terapèutic. O sigui, que he rigut per alguna cosa. He rigut, me sento bé per alguna cosa. Perquè m'he pogut riure i marxem per allà, al cap de 5 minuts, marxa. Gràcies a tothom, encantat.